Molt bona nit, Figuera. Som els Amics de les Arts. No patiu, que no esteu sols. Però no patiu, que per mirar de lleugerir-ho. No patiu, que no esteu sols. Però no patiu, podreu anar fent de tant en tant un tard. L'actuació dels Amics de les Arts, traslladada al teatre per esquivar la pluja, ha estat el plat fort del segon dia de l'Acústica 2012. Públic i grup han agraït la comoditat del nou emplaçament, on s'hi han reunit més de 800 persones. Mitjons, petons i americana. Mitjons, petons i americana. I un os i flors i un dinosaure. I un os i flors i un dinosaure. Mitjons, petons i americana. Mitjons, petons i americana. I un os i flors i un dinosaure. I un os i flors i un dinosaure. Mitjons, petons i americana. Els Amics de les Arts han ofert un d'aquells concerts comunicatius aprofitant el caliu del teatre. En molts moments el públic s'ha aixecat de les butaques per cantar i ballar. A mi no em cal l'alta definició, Monsieur Cousteau. No, no, no. Després de l'intens concert, els quatre components del grup encara han tingut corda per signar autògrafs a centenars de seguidors. L'activitat d'aquest dijous marcat per la pluja s'ha centrat a la plaça Josep Pla, amb propostes molt variades com Pijama, un projecte de l'Eix Turon de Hot Penguins, l'Orquestra dels Instruments Impossibles, la Fire Luce, o la cantant Amparo Sánchez, que ha estrenat nou disc, Alma de Cantaora.